Continuem la 48a edició de la Fira del Llibre de València per a parlar de literatura infantil. I ho fem amb Joaquina Barba, que ha vingut a presentar-nos el seu últim treball, El tafaner i la lluna, publicat per Edicions del Bullent. Quina, benvinguda, un any més. Un any més, sí, moltes gràcies. El tafaner i la lluna, eh? Sí. Què conta este llibre? Tafaner i la lluna conta una llegenda de un avi al seu net que li ajuda, li ensenya a mirar el cel, a mirar les estrelles, mitjançant un telescopi que li regalen el dia del seu aniversari. És un poc una mena de rondalla. Una rondalla que m'imagine que tindrà un punt que la contaven de menuda, té que veure en la Safor, de Tuaneres... Mira, no exactament en la Safor, però sí que és la idea la vaig treure de la mare d'un xiquet de l'escola on treballe, que per al dia de l'aniversari del xiquet va contar a la xica una història que s'havia inventat i li vaig demanar que si podia fer ús d'eixa història. I la veritat és que me va dir que sí, treballant va eixir Tafaner i la lluna, que apropa els xiquets al món de l'observació del cel, de les estrelles, de la lluna i del sol, i també apareix, és molt original el fet que en algun moment de la llegenda el sol i la lluna aconsegueixen estar junts al mateix temps. Has treballat en Pere de Bessa una vegada més. Com ha estat el treball en l'il·lustrador? M'agrada moltíssim treballar en Pere de Bessa perquè és una persona que a l'hora d'interpretar el text m'entén molt. I després m'agrada molt, crec que el punt fort de les seues il·lustracions són les expressions en les cares dels personatges i el seu treball completa molt al text. A quins xiquets i xiquetes, de quines edats s'adreça este Tafaner i la lluna? Este llibre ja poden llegir-lo els alumnes d'infantil de 5 anys, que a aquestes altures del curs ja la majoria llegeix, està escrit en lletra lligada, i després alumnes de 6 i 7 anys. Parlem perquè també tens un recull, una col·lecció de, si no m'equivoco, són 18 contes, que és la col·lecció Llechimanquina, que també s'ha presentat així a la 48a edició de la Fira del Llibre. Parla-mos un poc, què trobem dins de Llechimanquina, també publicat per Edicions del Bullent? Llechimanquina és un mètode de lectura global. Va dirigida a lectors entre 3 i 5 anys, i el que he intentat a l'hora d'elaborar-la ha estat fer, jo soc docent, he treballat tant en primària com en secundària i en infantil, i per poder elaborar-la he hagut de fer una regressió en el temps en tota la meva trajectòria professional i veure de quina manera, dins del context evolutiu dels xiquets, anava a construir la col·lecció. És un mètode de lectura global que significa que, així com anys enrere es treballava introduint fonema a fonema, ara el que pretén que aquest mètode és que s'introduïsquen tots els fonemes alhora partint del nom dels xiquets. És la història d'uns alumnes de 3 anys que inicien els seus estudis en educació infantil i són totes les coses que van passant-los al llarg d'infantil de 3 anys, 4 i 5 anys. I he mirat de tractar temes que ens inquieten als docents per a treballar dins de l'aula i que normalment és molt difícil trobar material. L'experiència que estem tenint, perquè el material estem treballant-lo a la meva escola, és que ha enganxat molt els xiquets. En primer lloc, per la il·lustració, perquè s'identifiquen molt en els xiquets que apareixen. I després, perquè els temes que es tracten són temes molt actuals i molt necessaris. Tractem el tema de la mort, el tema de la por. Es parla de la diferència que hi ha entre les famílies, es parla de la sexualitat, i del fet que hi ha alumnes amb deficiències que són diferents, el tema de la immigració, i he recollit els 18 temes que jo crec que per a nosaltres són molt valuosos a l'hora de treballar amb els xiquets, i a ells es desperta un interès perquè ells tenen inquietud per anar al metge, quan es cau la primera dent, la por a dormir una nit fora de casa. Però són llibres per a treballar a l'escola o també un pare o una mare poden llegir-los, els xiquets a la llar? Clar, mira, els 3 primers llibres, al primer full tenen una xicoteta llegenda que va dirigida als pares, perquè són frases curtetes, molt senzilles de llegir, per a que troben fàcil transmetre el missatge als xiquets.
I després, a partir del quart exemplar, ja els alumnes que estan iniciats en la lectura poden llegir amb independència. És important també dins de la col·lecció assenyalar que a partir del llibre número 8 s'introdueix la lletra minúscula. Els anteriors estan tots escrits en lletra mayúscula. Una característica de la col·lecció és que un xiquet, una xiqueta que sols domina la lectura amb lletra majúscula entén perfectament, pot llegir el contingut del llibre, però si a més li atrau o li interessa o ja sap llegir la lletra lligada a la minúscula apareix en globus en la boca dels personatges i el que faria seria ampliar la història. Quines recomanacions faries com a autora, com a mestra, com a pedagoga, faries als pares per a que la lectura a la casa fora profitosa pels xiquets? Mira, jo crec que el que és més important és que siguin un model, perquè és prou difícil que xiquets i xiquetes que a casa no veuen l'avi de la lectura que s'interessen. Hi ha casos, però jo crec que és molt important que l'estona que els pares i les mares dediquen a la lectura en els seus fills siga implicada, que realment aquest rato que estan amb els seus fills llegint han de fer-los sentir que estan participant i que estan gaudint tant del conte i de la lectura com els mateixos xiquets. Menos tele, menos videoconsola. Clar, però de tota manera, clar, és que l'espai per a la lectura s'ha de trobar i la lectura és silenciosa i té que ser en un ambient determinat. Han de ser capaços de compaginar-ho tot. Jo penso que tot fa falta en la seva mesura. Jo no critique ni la tele ni els videojocs. De fet, jo ara en aquests moments tinc un alumne amb moltes capacitats, un alumne molt menut, amb molta dificultat per enganxar-se a coses i utilitzem l'ordinador moltíssim i allí llegeix i escriu igual. Vull dir que tot depèn de l'ús que es faça, no? Però, clar, la lectura la necessitem per viure. S'ha de trobar aquest espai que és màgic. La lectura la necessitem per viure, se quedem en aquesta frase, quedem en aquesta paraula, però la necessitem per viure i la necessitem sobretot per a llegir El tafaner i la lluna. Això és. Moltes gràcies, Quina, per estar estos minuts un any més en tots nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres.